Bona nit, moltes gràcies. Gràcies al jurat per la valentia. Gràcies a l'equip de direcció que va confiar en el nostre programa, el Saúl Gordillo en el seu dia, el Santi Faro, que malauradament avui no ha pogut venir aquí, el Jordi Borda actualment, a tot el magnífic equip del Búnquer que fa possible el programa. I res, vaig vestit amb barretina perquè és una promesa que van fer els nostres oients i també per reivindicar que hi ha molta gent a qui li agradaria que la cultura d'aquest país que es diu Catalunya quedés reduïda a això, que ens deixessin anar amb barretina i 7 vetes i poguéssim cantar o ballar 4 sardanes i menjar algun carquinyoli, però el nostre és un objectiu una mica més ambiciós, que és fer un bon programa de ràdio i sobretot que ens el deixin fer, que ens deixin fer la nostra feina amb independència més enllà del que pensem o de com parlem. Igual que ho feu molts dels que sou avui aquí, i ja que us tinc a un gran sector del panorama cultural espanyol, us voldria dir que des de Catalunya se us ha trobat a faltar moltes vegades. Que a vegades dona la sensació que costa posicionar-se per por a perdre 4 vots o a vendre algunes entrades menys pels vostres concerts. Teniu un mercat de 40 milions d'espanyols. Nosaltres fa anys que vivim d'un mercat de 2 o 3 milions de catalanoparlants i es pot viure perfectament. Vull dir que si la por és a perdre els 4 idiotes que criden Viva Franco a Ferraz, hauríem d'anar perdent la por. Bona nit. Visca Catalunya. I acabo. Visca el Búnquer, visca Catalunya i visca la proximitat, sobretot, gràcies per la tolerància, sobretot al sector primari. I un agraïment immens als meus companys de viatge, perquè no podria tenir millors companys que aquest parell que tinc al darrere.